Xbox. Molt bé, nois! Tal com vàreu demanar, avui torna a visitar-nos l'String, el cantautor d'una sola corda. De quin tema ens parlaràs avui, String? De les armes de foc. Oh, un fort aplaudiment per l'String! No usis armes de foc, no usis armes de foc. Pots matar el teu germà durant el transcurs d'un joc. I no s'hi val a dir que ha començat ell. I qui no ha volgut mai al col·legi disparar, però després veus els cossos i et sap superfatal. Per això jo canto... No usis armes de foc, no usis armes de foc. Ja n'hi ha prou! Calla! El liquidaré! Johnny, vols deixar d'apuntar l'String? Oh. Ha arribat la teva hora, maleït hippie pacifista! Per quin com tu ens vam deixar abandonats a Vietnam! Venjança! I si tu rius, hippie pollós, t'acabo de llançar un míssil intel·ligent! Sisplau, el senyor String? Sí, sóc jo. Què desitja? Johnny, castigat sense sortir de classe fins que em doni la gana. Perdoni, senyor, però aquesta no és la meva guerra.